Seguim parlant de zones verdes a Granollers perquè ja estan enllestides les obres d'unió i millora del Parc de Ponent i el Parc del Lledoner. Els treballs han consistit en la millora del paviment del camí, la instal·lació de nou enllumenat, l'augment d'arbrat del camí i el desbrossament dels marges de canyes i vegetació. Tot amb l'objectiu que la connexió entre Lledoner i Ponent sigui, com afirma l'Ajuntament, més verda, més segura i més agradable per les persones usuàries que hi passegen o es desplacen en bicicleta. Amb les obres també s'ha aconseguit que el camí sigui accessible per persones amb mobilitat reduïda. Recordem que aquesta va ser una de les propostes guanyadores dels pressupostos participatius 2019-2023. Les obres han tingut un pressupost d'aproximadament 126.000 euros.